Des del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, pràcticament fa 20 anys, estem fent estudis dels rius de Catalunya i concretament, molt especialment del Ter, i estudiem moltes coses. Un dels elements que hi estudiem són els peixos. Per què? Perquè els peixos ens expliquen canvis a curt i a mitjà termini, coses que han passat els últims anys, però fins i tot els últims anys i fins a 10, 15 anys i tot, que és el temps que poden viure alguns individus. I ens expliquen si hi ha aigua al riu, si el riu té una forma més natural o no, si la qualitat de l'aigua és bona, etc. En funció de quines espècies trobem, doncs podem saber unes coses o unes altres. Habitualment es fa servir la pesca elèctrica, com a sistema de pesca científica. La pesca elèctrica consisteix en crear un camp elèctric en el riu que permet atraure els peixos de manera que és com si fos un imant, és el somni dels pescadors. Els peixos, a més, com més grossos, més fàcilment se t'acosten i això et permet agafar-los amb un salabre i després mesurar-los, pesar-los, determinar-ne el sexe, l'espècie, etc. Les espècies autòctones del Ter són la truita, el bard de muntanya, la bagra catalana i l'anguila. La truita la trobaríem sobretot als trams més d'alta muntanya, a la part nord d'Osona i el Ripollès, la Riera Major cap al Montseny i les Guilleries, llocs més freds. El bard de muntanya i la bagra els hauríem de trobar per tot arreu i el que passa és que la bagra pràcticament no en trobem perquè els rius tenen poca aigua, han canviat molt els últims anys i no està pràcticament desapareguda. Finalment, la quarta espècie és l'anguila, que és una espècie migratòria que necessita anar a reproduir-se al mar, concretament a l'oceà Atlàntic. I això fa que quan les larves, els joves, tornen als rius per créixer, que han de créixer, han de viure un temps a les aigües dolces o salobres, doncs ara ja no puguin arribar a la part alta del Ter, des que es van construir els embassaments de Sau, Susqueda i el Pasteral. De totes les espècies autòctones, actualment pràcticament només trobem el bard de muntanya. La truita ha desaparegut per temes d'escalfament global i altres temes de contaminació, etc. La bagra, també perquè al riu li falta aigua i no sabem ben bé si és per altres motius. En tot cas, només trobem el bard de muntanya, però sempre en una proporció molt petitona. La resta de peixos, en alguns trams són el 100%, són espècies invasores. Sobretot, una de les més important és el baró, el que en diem científicament Phoxinus phoxinus, que és un bard petitó que el van portar els pescadors per fer-lo servir com a esquer per pescar truites, però se'ls hi van escapar, etc., o el van deixar anar quan van acabar de pescar, i ara mateix és molt abundant, a més aguanta, en certa manera, la contaminació. Una altra espècie molt comuna és el llop de riu, que té un nom molt grandiloqüent, però és un peix molt petitó, molt inofensiu, que viu al fons i que també s'havia fet servir com a esquer per pescar. Hi ha altres espècies que han portat els pescadors, com les carpes, o el barb de l'Ebre, per exemple, que és un barb molt gran, barb de l'Ebre o barb gegant, és un barb que arriba a ser molt gran, i els pescadors, per poder pescar peixos més grossos, n'han portat fins aquí. La situació dels peixos del Ter és bastant dramàtica. La veritat és que cada vegada hi ha menys proporció d'espècies autòctones, en alguns trams de riu no n'hi ha cap, i a més, els peixos cada vegada són més petitons. Això és degut a que, per una banda, al Ter hi falta aigua. Durant molts anys s'ha derivat l'aigua per les centrals hidroelèctriques i, a més, també se n'ha fet servir, i se'n fa servir molta, per usos urbans, industrials, pel reg, etc. Per tant, al riu li falta aigua. A més, hem modificat molts trams del riu. A les ciutats, a les poblacions, fins i tot a les vores de camps, hem canviat tant el riu que als peixos els hi és molt difícil de viure com pertocaria. I, finalment, hi ha la contaminació. La contaminació urbana ha disminuït moltíssim perquè hi ha moltes depuradores, funcionen bastant correctament, però la contaminació d'origen ramader, sobretot porcí, és molt important i va en augment, ha anat en augment els últims anys i per tant aquest excés d'adobs que arriben a les aigües fan que els rius estiguin pitjor i els peixos estiguin patint aquesta
aquest estrès, aquests abocaments, etc. I per tant, per això els peixos estan malament i de fet cada vegada estan pitjor. Per recollir una mica d'espurna d'esperança, no? Sí que hi ha projectes com el projecte Life Alnus, que nosaltres en som socis, un projecte europeu, on intentem ajudar a recuperar els cabals del Ter. Tenim un acord, per exemple, amb una empresa hidroelèctrica perquè deixi anar més aigua de la que era normal o la que era legalment correcta. També estem modificant en el sentit de millorar la naturalitat d'alguns trams de riu, entre Torelló, les Masies de Voltregà i Manlleu, i estem, per tant, a l'espera que aquests canvis reverteixin en que els peixos estiguin millor. Hauríem de seguir promovent accions per fer que els rius tornin a tenir més aigua de la que tenen actualment, les formes del riu fossin més naturals i que els camps no rebessin tants fems, que no arribessin als rius, de manera que la qualitat de l'aigua, la qualitat ambiental del riu permetessin recuperar les espècies pròpies del Ter.